Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts de nou a Semifusa. Avui us portem una banda de Sabadell que es diuen N65. Hola, què tal? Com esteu? Tot bé? Molt bé. Sí? Molt bé. Ells han tret un CD ja que es diu We Lose Our Minds, sí? És correcte. I just ara fa molt poquet acaben de gravar el seu nou treball, el qual tenim poca informació encara, però bueno, anirem desvetllant a poc a poc tot plegat. Albert Sandoval a la bateria, Eric Quintana a la guitarra, Llorenç Carbonell als teclats, Pau Roc al baix, Simón Sánchez a la veu i Sergi Cordón. Que ho fa tot, pel que he vist. Sí. No? Sí. Sí. Pues... Molt bé. Expliqueu-nos una mica d'on surt això de N65, perquè és una cosa peculiar. El nom, sí. És la línia de bus que va de Barcelona a Sabadell o Sabadell a Barcelona a les nits. I som tots a Sabadell. Molt bé. I ens ha de Barcelona, de nit. De festa. Ens ha de tornar a casa. Com se us va ocórrer això? Per què li va posar aquest? En principi havíem pensat coses que ens unissin i va sortir la idea boja, una mica a les 3 de la matinada, i va sortir la idea que era R4-S2, però sonava massa Star Wars. Sí. Bastant. I llavors van dir, hòstia, però N65 està més guapo, no? I és com que ens porta tots a casa. I... És el Salvador. Sí, sí. És un Salvador. A les 3 de la matinada, va sortir el nom? Sí. Por ahí, por ahí. És l'hora, és l'hora. Sí, totalment. Si no, no té gràcia. Vale. Com us definiríeu? Quin estil creieu o us agrada més que us etiquetin? Vaja. És la pregunta més complicada del món sencer. Vam tenir una miqueta de debat sobre el tema i al final vam decidir indie pop. Evidentment agafem moltes coses d'altres estils perquè hem escoltat coses molt diferents, però al final l'etiqueta que ho engloba millor seria aquesta. Molt bé. A part del disc, com hem mencionat ja, acaba de gravar un altre treball, del qual no tenim molta informació. Com ha anat això? Bé, molt bé, vam estar gravant a Manresa, a Viram Estudis. A Viram Estudis, amb l'Albert Palomar. Molt bé. Estem passant. La veritat, molt, molt guai. I res, vam gravar sis temes. Ens hem passat al castellà, definitivament. Sí. Teníem una mica allà... Ha deixat l'anglès de costat, no? Sí, fins a anys costa de dir. És a dir, digues, digues. Que no tenim títol, que per tant tampoc podem avançar gaire res, però si algú té una suggerència... Són sis cançons i des del nostre punt de vista és un treball molt més madur que el que havíem fet fins ara, on hem introduït i hem après molt més a fer servir altres sons i a experimentar molt més i explotar el fet de fer servir cintes guais i sorollets, samplejar bateries i totes aquestes parts. Totalment. Sí, perquè com veureu amb l'actuació, treballeu bastant amb l'electrònica o potser inclús més inclús que el disc anterior, no? Sí. Molt bé. Com tardarem gaire a veure el disc aquest? O no ho sabeu? És secret. Hem acabat de tot el que seria la mescla, més o menys, falta ultimar quatre coses, i ens falta tenir els màsters i llavors ja... Tot vostre. Molt bé, genial, doncs tenim moltes ganes d'escoltar-lo, a veure què tal, que ja porteu temps darrere i tenim ganes d'escoltar-lo. Sobre què us agrada més parlar, sobre quins temes tracteu normalment? Com era la frase amb la qual resumir? L'utopia de la llibertat? Bueno, al final... No fa cas, porta. Al final és... Parlo jo, parlo vosaltres. Sí, sí, tu... Al final és una miqueta... Tenim 20 anys, una miqueta així dramàtics. Ai, la vida, que complicada. Però ens va tot molt bé, eh? Estem molt contents sempre. Però a vegades és com, res, les tonteries que et passen, doncs... Però sí, a més, com que tots tenim la mateixa edat, el mateix ambient, el mateix tot, és com... Algú que tots ens podem sentir identificats. Diríeu que tractaríeu més de vivències pròpies, no? Que no pas... Sí, sí. Que al final també és una mica riure'ns en nosaltres, sí.
llegeixes la cançó i dius, hosti, què els hi passa a aquests? I tot bé, a casa, a casa tot bé, no? Tot bé, tot correcte. A casa bé, tot correcte. Sí. Com ho feu això? Com es gesten els temes de N65? Algú es porta, es creen allà entre tots, feu, no sé. El treball com, és... Com ho feu? Junt, o sigui... Sí, és, o sigui, la part important, que és el, crec que el que transmet el tema, sí que ho acabem fet tots junts, potser sí que és el típic, no? Doncs, uau, porto una idea i aquí aquests acords i podríem ficar aquest cinte perquè no sé què, o provem de fotre un ritme de trap aquí perquè sí, no sé què, no? I al final portes tu la idea i acaba sortint com algo completament diferent, però és el que mola, no? Vull dir que al final no és un tema d'una persona, sinó que és realment de tots els que formem. Exactament. Sí, clar. En aquest CD, algo que hem fet molt, molt bo, per exemple, hi ha dos temes que van sortir íntegres, de Setmana Santa, estar a casa de Llorenç, allà tocant, fent videollamada amb el Pau que està a Austràlia. Sí, estava bé. Que a més, entre aquestes coses, el Pau va decidir dir-nos, no, vull fer aquesta cançó al CD, mira, hi ha aquesta lletra. I acords, eh? I transmet això, i fa així, no sé, i a partir d'aquí feu el que vulgueu. Bueno, vale, llavors van estar fent tota la feina, també va ser bastant guai, perquè tampoc feien tantes videollamades amb ell, aquells dies on van fer més. I vam gestar-nos, doncs això, tocant guitarres acústiques, una melòdica, i mentre fèiem un quilo d'humus, perquè teníem ganes. Un quilo d'humus, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. L'humus ens representa. Sí? Totalment. Jo, humus és igual a N65. Exactament. Llegiré tal qual teniu, perquè hem descobert la vostra web. Hòstia, la web. Podríem dir... Lorem Ipsum. Estranya, sí, el Lorem Ipsum, que està present allà. Cantem en castellà i en anglès, però escrivim en català perquè we are muy internacional. Sí, això era, evidentment, l'època anterior. Ah, sí. Tot el que és xarxa social i tot, que havia de fer parlar en català, perquè és... Sí. És el que parlem a casa. Som absurd. De la terra. Però després, a l'hora d'escriure, aquella època escrivíem en castellà i en anglès, perquè era el que ens sentíem més còmode, sí, tant, sí, de cantar com d'escriure, com tot. I ara ja... Tot castellà, eh? Tot castellà. Tot castellà. També sí. L'anglès jo crec que venia molt per la influència d'escoltar molt grup britànic, molt, sí, grup americà i tal, i era un uah, tio, que guai. I clar, veníem també molts temes que venien de quan fèiem batxi. I clar, era una època una mica diferent. Sí, la tio aquesta s'ha de canviar, eh? Bueno, això hem descobert, és una web que està així mig en construcció, sí, perquè, sí, pel que hem vist, suposo que esteu preparant també per al nou CD, però, bueno, curiositat, perquè sí que hi havia aquesta frase, bueno, hi ha més text, no? Hi ha una miqueta més de text, però ens ve cap això, i també el que segueix, no? Que diu, en veritat és perquè se'ns dona malament decidir i és la manera de no prendre cap decisió. Sí. És una mica destroyer, això, no? No, nosaltres no prenem decisió. Es costa decidir fins i tot, o sigui, del nivell de, uau, que m'agradaria que fessis un solo, Llorenç, però segur, eh? Uau, el faig jo, no sé, qui el fa... Si fins i tot en aquestes coses que dius, no hauria de costar. O sigui, al final decidís descartar la resta d'opcions. I és com... Perds coses. Quan tens tres i com només hi ha un, és merda. Clar. Ja dues, no. Molt bé. Que... Hi ha una cosa que bueno, que ho hem parlat amb diversos músics també, jo també toco, vosaltres ho sabeu, i vosaltres assajeu amb cascos. Sí, obrirem ara un debat aquí, obertament, amb tota la gent de Semifusa. Sí, mira, es frega les mans ja, eh? Obrim debat, per què vau fer aquest canvi? Què tal, aquest canvi? Jo crec que podríem dir que és perquè volíem introduir l'electrònica, però jo crec que en veritat és perquè... Si no ens perdem. I si no, o sigui, pots portar la claca, llavors portem tots per dins i t'estavies que estigui sonant per fora, que a vegades molesta. Ens està fent molta veus. Pots regular el volum, com veus que no les orelles... Pots regular qui vols escoltar. Pots regular. Exactament. Bastant més exacte que un monitor allà, que acaba sentint tot. Ara, té els seus problemes. Vull dir, tu et compres un ampli
guai i no el fas servir. Que era enxufar directament el jack des de la pedalera i tu estàs allà tocant i dius, què és aquesta merda? I l'ampli ja, 3.000 euros, no? L'ampli ja ve mira, molt, mira. Ojalà, no? Però tens un ampli molt bonic que dius, tu no ploris ja de fer concerts. No, però és molt necessari, o sigui, crec que hem millorat molt des del punt en què hem començat a tocar miners i tal. T'escoltes molt més. Sí, voteu sí, sí a que la gent assagi amb cascos, perquè llavors un cop sí al directe sí que sabem, doncs, al final quan hi ha grans produccions o grans escenaris, el millor és tenir-nos a l'orella, sí, no? Sí, sí. I així, com bé dieu, sents tot claríssim, la claqueta que necessitem als músics, no? I tot plegat. Però sí que hi ha un gran debat amb això, bueno, gran o no, entre els puritans de no, perquè jo quiero l'amplificador i el sonido este, no? És normal. No, però també nosaltres hem de dir que a vegades hem fet algun assaig de... Bueno, avui no ens passem per diners i anem a fer soroll. Sí, vale. Sí. Però també és necessari. Sí, som més autoterapèutics que una altra cosa. Anem a desconnectar fort i... Sí, que també mola escoltar tot allò... Uau, m'estic quedant sordo, però em mola. Vull dir, quedar-se sordo sempre va bé una mica. No cal escoltar. Sí, sí, sí. Si no escoltes els haters. Sí. Mola arribar a casa amb el piiii aquell, no? T'ha quedat bé. Exacte. De festa. Com veieu l'escena per tocar en directe? Vosaltres que sou més joves i... Home, està difícil. Com ho veieu tot plegat? A veure, en si l'escena, o sigui, hi ha un munt de grups a la zona, trobo que fan un munt de CDs i hi ha molta qualitat, molts, realment, sí. O sigui, hi ha tots els idiomes i això és, només cal que et miris una mica, no cal ni que surtis ja del Vallès Occidental, ja tens un munt de coses. I llavors et trobes que hi ha un munt de coses i els llocs on pots tocar, o no n'hi ha molts, o són unes condicions molt concretes de, no, aquí posem acústics, que també és normal, perquè hi ha tot el tema de la legislació del soroll, la gent ha de dormir, ha de descansar, no? Però també és veritat que hi ha aquest punt, i també veiem que, no sé, es va, en general, no, igual és més opinió meva, però no es va gaire a molts concerts de grups que no coneixes. O sigui, falta com aquest punt de dir, hòstia, no els he escoltat mai, però vull fer un concert a la meva ciutat, val 2 euros, per què no? És, vull dir, és una cosa que trobo que ens falta, eh? O sigui, igual bueno, nosaltres som una mica més de va, anem a veure aquest grup que vés a saber qui són, però vull dir, en general, si els nostres amics, per exemple, costaria arrencar-los a portar a veure'ls a un grup i no és culpa seva tampoc, vull dir, si és una mica... Ens falta la cultura aquesta, falta la cultura de dir, anem a conèixer, anem a... Que abans sí que existia, eh? L'únic que potser s'ha perdut, no sé si amb tot el tema xarxes i tot plegat també ha fet que això doncs es perdés una mica i ens quedem més a casa amb els cascos o escoltem allò els temes només que volem, però sí que és una cosa que s'ha anat perdent, però que ja teníem en el temps i en el fons és cultura també, no? Sí, sí. No, però això, després hi ha grans concerts, vull dir, estem en l'època dels festivals, de festivals sempre, per tant, la gent hi segueix anant a concerts. Sí, però sí que hi ha una escena i... Sí, tampoc és que sigui algú negatiu, sinó que és una manera de fer que hi ha ara que nosaltres, doncs... T'has d'adaptar i has de fer el que des de no, al final, res bo i res dolent. Com veieu el tema xarxes i tot plegat? Ens està ajudant a descobrir més coses o al contrari, ens està limitant més a escoltar aquell tema que ens agrada i a fer-nos la nostra playlist del que... Jo crec que cap i de fi és una eina que depèn de com, de com tu la facis servir. Si estàs en la teva playlist en bucle i no surts d'allà, escoltaràs això i quan passa el cotxe amb la ràdio forta. Però pots, jo crec que et dona una oportunitat de descobrir moltes coses, en plan, tens moltes plataformes, Bandcamp per exemple hi ha 1000 coses que tenen 10 escoltes i a vegades ho trobes i escoltes i no estigui xulo. Però jo crec que depèn de com ho facis servir. A mi per exemple m'ajuda molt a descobrir moltes coses i no sé, crec que cada cop és més conscient, Spotify aquest any va treure les coses que no has escoltat, que, en plan, estils que no escoltes, que hauries de descobrir. De fer una playlist de 60 cançons amb K-pop, metal i no sé, que era guai. És una oportunitat de conèixer moltes coses. Sí que és veritat que els algoritmes de machine learning van avançant a que igual descobriràs el que volen que es descobreixi, però... Sí, home. Però, jolín, és això, pots penjar molta gent, coses d'internet, llavors pots escoltar... Sí, te diu el Pau, sí.
pots escoltar el que vulguis, pots descobrir això, música folklòrica de Gàmbia. Totalment. No pensaves que escoltaries mai a la vida. Info, però si algú troba, crec que hi ha un usuari SoundCloud que fa remix de cançons de Justin Bieber amb sorolls d'helicòpter. Molt guai. Molt guai. Sí. Molt xulo. Potes que la gent vagi a escoltar això, no? Que busquin, que ho troben i... està millor del que sona, eh? Ah, vale. Xulo. Home, sí, així en fred... Com a africanes, molt... Sí. Molta gràcia. Sí. No, està clar que hi ha molta gent que fa moltes coses i just això ens ha donat eines. Sí. Les eines molt xules. I anem acabant ja. Alguna anècdota així divertida que tingueu de directes o de grup? Així... En general tot. En general tot. Tot és divertit. Tot és divertit. Si no és que anem malament, no? Sí. No, està clar. Sempre passa alguna cosa, sempre. Com a cosa, crec que una recent vam anar a gravar a Manresa. A més, el tema estava en que, clar, anàvem... O sigui, la germana viu a Manresa, ens va deixar les claus perquè les recreus. I pugem allà, nosaltres estem tranquil·lament el dilluns a gravar i... Bé, comencem a muntar la bateria. Nois, que no hi ha el peu de la bateria de la caixa. I així unes quantes. I així, durant la mateixa... El problema és que sempre sóc jo, oi? Vull dir, però ja està. Sí, és la pajarilla del grup, no? No, crec que hi ha un etern duel entre jo i el Llorenç, crec que... On va? O sigui, podríem fer un... El Llorenç no hi és, que hi ha... Sí, bueno. Punt per tu. Punt per tu. Comets. Però sí, això. Bueno, jo el dimarts vaig acabar... vomitant moltíssim, ningú sap per què de menjar. Sí. Va ser una setmana bastant. Ah, Manresa, pensar que és aquest dimarts està flipant. Aquest dimarts no, Pau, estic bé. Tot això a la gravació. De... Sí. Va ser... Un dia sense urgències. Sí. L'endemà ens van deixar els pats, que tornava a baixar Sabadell. A tot això, clar, o sigui, ella es deixa les coses, però jo conduïa la furgo. Llavors, la furgo és meva, llavors pues a mi em toca. Clar, o sigui, aquí bring a tothom. Els del peatge van fer una bona... Sí. Ens vam donar... Déu-n'hi-do, sí. Molt bé. Doncs res, us convidem a que seguiu N65 a les xarxes i per tot arreu on es troben, a veure si podem ja escoltar aquest nou CD, si s'han alineat ja els astres i ha sortit. I res, moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, un plaer, i que vagi molt bé, i escoltarem el CD, d'acord? Vale. Apa, sí, gràcies. La propera, que vagi bé. Ciao.